Té, menja una mica, corro, que avui serà un dia molt llarg. Qué ganas tengo ya de llegar a Barcelona, ¿eh? Tiene ganas, ¿no? Vale. ¿Para qué? ¿Para ver a tu primo en la Reme? Es que hace mucho tiempo ya que no le he visto. ¿Todo el tiempo que tiene el curro? Sí, 12 años. 12 años, madre mía. Iaio, tu coneixes Barcelona? I tant, hi vam viure molts anys a Barcelona antes de viure al poble. És una ciutat molt gran, hi ha molta gent, hi ha platja, hi ha muntanya, hi ha monuments. És guapíssima, ja veuràs, el Jaio, t'agradarà molt. I tu has viatjat per molts puestos? Els gitanos han sigut nomades durant molts I anys. què significa nomades? Doncs mira, nomada vol dir que no viu mai al mateix lloc, que sempre van amunt i van avall. El gitano ha portat aquesta vida sempre. Però nosaltres vam vindre de la Índia, una terra molt llunyana, que està al continent asiàtic, però d'això ja fa molts anys. I quants gitanos som a Catalunya? Però jo diria que a Catalunya serem uns 100.000 i el resto d'Espanya 600 o 700.000. I al món? Carai, sí que em vols saber avui de coses. Però jo diria que uns 13 milions repartits per tot el món, pam amunt, pam avall. Tieta, per què anem avui a Barcelona? Avui anem a Barcelona perquè és el Dia Internacional del Poble Gitano. Els gitanos de tot el món, de tot arreu, de Nova Delhi, d'Istanbul, de França, d'Espanya, tenim el mateix dia per celebrar el Dia Internacional del Poble Gitano. María. ¿Y tú qué? No tengo ganas. ¿Y cómo que no tienes ganas? No, tienes que comer algo. Anda, toma, cómetelo, que de aquí que llegue me salga el potaje se hace muy tarde, tienes que comer. Siéntate y cómetelo, ¿eh? Primera parada, Barcelona Sant. Pròxima parada, Barcelona Sant. Mira, veus aquí? Va néixer la Jaia Mercè. Això és Sants i Hostafrancs. Aquí hi ha molts gitanos. Al carrer La Cera també hi ha un barri de gitanos d'origen català. A Gràcia són barris de gitanos. Aquí la Pau, que ara és la Sagrera. El Camp de la Bota, que ara és la Mina. Què és el Camp de la Bota? Pues li diuen el Camp de la Bota perquè hi havia hagut un camp de futbol que ara ja no existeix. També hi havia, veus, el Somorrostro, que era un barri de barraques a tocar de la platja, que allà hi va néixer la gran Carmen Amaya. I qui és la Carmen Amaya? La Carmen Amaya ha sigut la millor balladora que ha donat la història del flamenc. I a on es fa la festa? La festa la farem aquí a Gràcia, que és on jo vaig viure molts anys. Juan, pero aún tiene el bocadillo en la mano, sin probarlo. No me gusta. ¿Pero lo has probado para decir si te gusta o no? No, no me pues gusta. entonces pruébalo. Pero boca grande, ¿eh, Juan? Qué tiempos, ¿eh? Y siempre cogías tú el alambre, me decías, Juan, búscame alambre para ir a hacer las flores. Y te tenía que echar una mano. Parece que no pica. No me lo voy a creer. Y a ella también le da la ilusión de ti. No se lo esperará. Que han pasado años, ¿eh? Unos cuantos. Ahora pronto te podrás abrazar con ella. Eso espero. Y yo veré a su marido también. Y a ver si hacemos alguna juerga los dos. Oye. ¿Te acuerdas la última que hiciste? Ya no me puedo hacer de tanto tiempo. Estació de França. Última parada, Estació de França. Ya hemos llegado, ¿eh?